Els concerts que l'Ajuntament d'Ontinyent ha organitzat per a la gent jove amb el lema Ontinyent en concert han portat a la ciutat nombrós públic procedents de moltes localitats valencianes. Així, el dimarts va ser el torn de Baquetà, La Fúmiga, Auxili i Jazz Woman. A més, la nit va continuar amb DJ Plan B. Des del 2019 que vam entrar al govern d'Ontinyent vaig ja encetar converses amb Auxili i perquè vingueren a aquestes mateixes festes del 2019, però malauradament ells tenien compromisos i no va ser possible, així que estem molt contents que aquest any hagi pogut ser per fi. Esta primera nit de concerts a l'aparcament de Paduana la inaugurava Baquetà, grup guanyador del concurs Sona Ontinyent. A les 10 de la nit obria les portes un recinte que per a la primera de les actuacions ja presentava un gran aspecte de públic. Acompanyar a Auxili que toquen Wins a casa després de 4 anys, encara més, som companys, ens trobem molt lluny de casa sempre, així que vindre avui a sa casa millor. Per primera volta de fa molt de temps, quan vaig treure el segon CD, que s'anomena Malèfica, vaig fer la primera col·laboració en Esteve d'Auxili i mai l'han pogut fer en directe i avui va ser la primera volta que la puguem fer en directe i a veure com jo estic molt nerviosa i amb molta gana, la veritat. La primera nit el recinte s'omplia amb més de 2.000 persones que gaudien d'unes actuacions molt esperades. Així, el públic va vibrar amb La Fúmiga, grup que no va defraudar els seus seguidors. A continuació va eixir a l'escenari Auxili, grup que va estar acompanyat per destacats grups i intèrprets valencians. El grup ontinyentí tornava a actuar a la seva ciutat després de 4 anys. S'ha fet una mica llarg, ens en trobam molt a faltar, però la veritat que estem super contents de per fi poder presentar Guaret a casa, de tornar a tocar al poble després de 4 anys. Som un grup que tenim molt present en les nostres lletres, en la nostra música al nostre poble i la veritat que tot pressentit quan toquem aquestes cançons. I és genial que les institucions locals puguen fer un concert de música en valencià que representa tota la gent i que donen versatilitat festiva per a que tots i totes puguen gaudir de les festes d'Ontinyent. Proper de casa, uns concerts en esta riquesa cultural, pues al final dona ganes de vindre, no? I res, pues això, tot lo bonico se'n va pa casa. Nosaltres som fans des de fa molt de temps, però bueno, el d'ara, després de tant de temps, ja tocava. I teníem ganes de vindre a veure la música, a veure Auxili. Nosaltres desfilem, la barca recuperem. I tenim a celebrar-ho contra el carrer. Perquè mos agrada molt La Fúmiga. S'han convoiat les amigues i se n'han vingut de concert. Dimecres, també a l'aparcament de Paduana, tenia lloc el segon dels concerts, que incloïa l'actuació dels grups Hermano Salvaje, Lemons i Lisa Simpson. Que és molt important donar visibilitat a aquest tipus de grups de gent jove que està treballant de valent per treure els seus discs, els seus treballs i que estan realitzant molts concerts arreu d'Espanya, també estan realitzant gires i creiem que, com no, havien d'estar a Ontinyent.